fer-ho. Una cosa, mandanga de manga és manganga? Manganga, aquesta manganga que fem. Benvinguts al segon episodi de la tercera temporada del Sopa de Miso. Bon dia, Adriana, com estàs? Bon dia. Perdó, tallo molt ràpid. Em fa molta gràcia quan dius número d'episodi i número de temporada perquè comencem a semblar Ataca als Titans. Ja. Però fa molta gràcia perquè és com segon capítol, tercera temporada de la primera part del... No, vull dir, saps? Interludi 37. Exacte. I ara farem un spin-off i un nova per Nadal. Exacte. És que m'ha fet molta gràcia. Ara he pensat, dic, realment semblem mapa ja, però bueno, està bé. M'agradaria molt una versió chibi del Sopa de Miso. És a dir, saps fer com graciós. High School... Saps Attack on Titan, que Sí, tenia la que versió fan d'institut? Sí. Doncs això, tu i jo tornem a l'institut. I ara tot és un drama, en plan... No cal tornar a l'institut. Heavy. Seguim amb el capítol. Sí, totalment. Adriana, crec que tenies un recordatori per fer-nos. Sí, perquè com sabeu, aquesta temporada Abacus ens ajuda a produir-la perquè bueno, són gent meravellosa. Els estimem. I llavors, com a bona gent, us hem de recordar que segueix actiu el bo cultural, aquest bo que si teniu 18 anys o heu fet 18 anys, aquest any sou uns afortunats i afortunadis de la vida perquè el govern us dona 400 euracos per gastar en el que vulguis. I on els pots gastar? Doncs els pots gastar a Abacus, que tenen una selecció de mangas, que de fet, si entreu a la web d'Abacus veureu la nostra selecció de mangas. La nostra, la que nosaltres recomanem. Llavors, doncs, bueno, us diem, us emparem a que utilitzeu aquest bo cultural a les botigues d'Abacus perquè trobareu moltíssima varietat de tot, no només de mangas, sinó de llibres i de... Inclús Abacus, vull dir. Hi ha merchandising també. Jo he vist figuretes Abacus, vull dir que si sou d'aquesta gent també les podeu comprar a Abacus. Si sou gent com l'Adriana, que necessiteu viure entre figuretes que us miren mentre dormen... Sí. No, sí dormen, elles no dormen. No, elles no dormen. No, elles no. Dormim nosaltres. Així que ja sabeu, si voleu aprofitar aquest bo cultural, Abacus és una de les botigues que podeu utilitzar per fer-lo servir. Dit això, aquest és un capítol que és que jo ara ric perquè és que és millor riure que plorar. Sí. Perquè és un capítol que vam planificar amb una mica de temps a l'hora de com fer els guions d'aquesta temporada, no? I els continguts, i vam dir, buah, perfecte, en plan, fem un capítol sobre la sèrie tal, no sé per què dic la sèrie tal, si ho teniu el nom del capítol, sobre Tokyo Revengers, quan s'estreni la tercera temporada. I la cosa és que la temporada es va anar com allargant, la nostra, la del Sopa de Miso, i de forma que ara mateix aquest capítol ja no té novetat, perquè la segona temporada ja està penjada a Disney Plus o Disney Plus. Plus o Plus? Plus. Ben dit és Plus, però ningú diu Plus. Plus. Tu diries Disney, no. És igual, whatever. Plus. Doncs la segona temporada està penjada ja a Disney Plus des de fa un bon temps, per tant no té novetat. No. I la pregunta és, per què ho fem? No ho sé. Jo la veritat és que m'ho estic preguntant des de fa molts dies. Doncs perquè jo a vegades puc ser molt insistent. Ella. I jo amb la Mariona hem de fer un de Tokyo Revengers, hem de fer un de Tokyo Revengers. I què passa? Que Mariona Borrull t'escolta, que li recomanes coses i veu les coses que li recomanes. I això és un error. Bueno, però a veure, perquè la gent que fa ja 3 temporades que ens segueix sap que mai coincidim en gustos i, per tant, el que jo dic que a mi m'agrada, a Mariona Borrull no li agradarà mai. Llavors, bueno, són coses que hem de saber. Ja està. M'agradaria molt, sisplau, si poguéssim repassar alguns dels whatsapps que ens heu enviat aquests dies. Bueno, que m'has enviat tu a mi, perquè jo només deia ja, perquè em feia molta gràcia, però és veritat que jo he anat rebent aquesta setmana una sèrie de whatsapps mentre feies la marató. Jo feia marató de Tokyo Revengers per arribar al capítol d'avui, whatsapps de l'estil Adriana, aquest tenim és una basura, basura de su, basura Michi, i un gat, un sticker d'un gat plorant amb un micròfon a la mà. Micròfon davant, cosa que crec que em defineix perfectament com a persona ara mateix. D'altra banda, em deia, aquesta sèrie és una basura, però després em deia, però estic molt enganxada, no puc deixar de mirar-ho, perquè no sé què, no sé quantos. Vull dir que, escolta, a vegades el disfrute està aquí. Hòstia, és una merda, però no puc deixar de mirar-ho. O sigui, és pura droga. L'anime és droga. Però exacte. la cosa és, jo crec que ja
arribarem a la meva passió purificadora Sí, a ja, l'hora ja, de veure sí. aquesta sèrie. De moment hem preparat un petit, diguem-ne, context per ambientar el que és Tokyo Revengers, però sobretot el que són les bandes de Tokyo Manji, per exemple, o Valhalla. El Valhalla. Valhalla. Bueno, de fet, podríem fer un petit context de què és Tokyo Revengers per si hi ha algú entre aquests oients que no sap què és Tokyo Revengers. Molt ràpidament, Tokyo Revengers és una sèrie que ara mateix té una temporada completa i una espècie de mitja temporada, perquè realment el que hi ha a Disney Plus és com un arc petitet centrat en el Nadal, vale? Llavors és com una temporada i mitja, teniu uns 30 capítols ara mateix, tampoc són gaires més. Bàsicament va sobre un noi que es diu Takemichi, que per cert, jo pensava que et faria gràcia aquest nom perquè té Michi al final, i vaig pensar, mira, li farà gràcia. No li ha fet gràcia, Una no cosa passa res. analògica, en plan de té Michi al final, li farà gràcia. Vull dir, Bueno, evidentment, Mariona Michi. Has posat Basuramichi, o sigui Ja que, saps? Hagués sigut lògic que t'hagués fet gràcia el nom de Takemichi, però bueno. El protagonista és aquest sí, Takemichi, sí, aquest Takegat, saps? Fatal, això. Bueno, és igual, som-hi. Endavant. Seguim. És molt d'hora, estem gravant això molt d'hora. Tot bé. El protagonista és el Takemichi, que és un noi que de cop descobreix que pot fer salts en el temps. I s'ho pren molt bé. Sí, s'ho pren com una cosa com molt normal, rotllo. Sí, ok, it's a normal thing, no? I llavors, bueno, aquest noi el que fa bàsicament és anar endavant i endarrere en el temps, passat, present, futur de moment jo encara no l'he vist, per tant, suposem que només pot anar al passat i tornar, i de moment no ho sé. Bàsicament que ha d'arreglar la seva vida. I ha d'arreglar la seva vida perquè el seu crash permanent de la vida està mort. I llavors què vol? Doncs que no es mori, bàsicament. Sí, bàsicament és un Steins Gate sense ser bona. Ui, perdó. Sí, exacte. Em dedico a la crítica de cine, sisplau, no m'ho tinguin en compte. Doncs això, llavors, bàsicament, Tokyo Revengers és això. I aquest noi, quan viatja al passat, es troba amb tota una banda amb la Tokyo Manji, que ara explicarem què són aquestes bandes del Japó. I llavors, bueno, ell s'ha d'introduir en aquesta banda que té les seves pròpies normes. Són uns canis japonesos, bàsicament. Són els canis japonesos que es dediquen, en lloc de veure el Super 3 japonès a les tardes, es dediquen a quedar al solar per pagar-se. O sigui, un gegant. There you go. Un gegant. Però molts gegants junts. Es podrien dir com, en lloc de Tokyo Revengers, els gegants de Tòquio. Els gegants de Tòquio. Els gegants de Tòquio. Doncs escolta... Novita! Ai, ara m'he imaginat una cercavila amb gegants dels barris de Tòquio. Però gegants, et refereixes gegants? Els gegants d'aquí, els gegants de Catalunya. Jo pensava que deies gegants de Doraemon. Estil. No. Saps la cercavila de Pàprica dels somnis, terrorífica aquella, però amb el gegant de Doraemon. En plan, Novita, vine aquí que et pagaré. No. Ai, els de la Tokyo Manji cantant el gegant del pis, saps? Meravellós. Endavant. Aquest tipus d'individu, aquest espècimen, se'n diu Yankee. A la cultura japonesa, tradicionalment, Yankee com Yankee, cuidao, i són gamberros... Com els yanquis, com los estadounidenses. Bueno, com los estadounidenses en todas partes, porque Yankee és universal. Sí. Yankee desu. Yankee desu. En efecte. Que són gamberros organitzats en bandes que es dediquen bàsicament a rebel·lar-se, diguem-ne, estètica, simbòlica, però també a la pràctica contra la societat. Bàsicament, si volem situar-los en el món manga, és la gent de Kraus, el protagonista de Yu Yu Hakusho, el Yusuke. Jo no recordava com es deia el protagonista de Yu Yu Hakusho, jo pensava que es deia Yu Yu. No es diu Yu Yu. O Hakusho. No, no és el cas. O el Hanamichi de Slam Dunk, que jo crec que és un exemple super clar. A internet trobareu grans aportacions sobre el tema, que de fet nosaltres hem consultat com a bones periodistes mediocres que som. Sí som. Sí som. Per exemple, un fil del Capità Urias, molt bo a Twitter, un vídeo de Nekoshita Blog, és a dir, és un tema que ja s'ha tractat, però bueno, nosaltres l'encarem des de Tokyo Revengers, específicament, i us diem, Tokyo Revengers té lloc a l'any 2000, però és veritat que la tradició del gamberro japonès ve de molt abans, i fins i tot molt abans del que se sol cronologitzar, posar en cronologia... Posar en cronologia. És igual, del que solen dir els llibres d'història, nens, que és que ve, a principi ve de finals del segle XIX,
quan, clar, pensem que Japó en aquella època ja s'havia obert completament al món i, per tant, com la moda occidental era el que es portava en aquell moment, no? Com que d'alguna manera la gent s'havia començat a vestir de forma occidental i ja no portaven, per exemple, tonsura al cabell, ara portaven el cabell esmelenao, vestien americanes, trajes, pantalons, és com la gent ja no anava amb yukatas i amb, diguem-ne, amb vestimentes japoneses, wafuku. De fet, el 90% de la població es vestia com si fossin, diguem, de persones occidentals en aquell mateix moment. De forma que, clar, una part de la població molt petita, va decidir que no estaven d'acord amb això i van decidir que no estaven d'acord sobretot amb el fet que, clar, si tu eres japonès i havies de canviar tot el teu armari per vestir-te a l'occidental, havies de tenir un cert com nivell econòmic. Sí. Perquè, clar, comprar-te un nou armari per estar a la moda, evidentment, era una qüestió de classe pura i dura. Sí, sí. Bueno, però això segueix passant, diguem, evidentment, a un nivell actual, o sigui, jo no vaig amb l'última moda, és que no m'ho puc permetre. En efecte. Saps el que et vull dir? Vull dir que més o menys això és a tot arreu, és el mateix. Jo estic posant de moda una altra vegada, en plan, els pantalons vells i... Ara hi ha una cosa que no es ven a les botigues, això és un parèntesi idiota, que són els pantalons baixos, o mitjans o baixos, ara és tot talla alta. A mi em va perfecte això, perquè per desgràcia està tornant el talle bajo i no m'agrada gens. Però el talle bajo és meravellós. Bueno, segons el tipus de cosa, a mi no m'agrada, o sigui, a mi em queda fatal, llavors a mi que torni el tir baix m'està matant. Ja. Per sort tinc molts pantalons a la recàmera de tiro alto, llavors encara sobreviurem. Endavant, seguim amb Tokyo Revengers. Sí, tornem-hi. La qüestió és, va haver un grup de gent que va decidir com rebel·lar-se contra aquesta nova moda que es deia el high collar, no? Aquesta moda occidental. I van començar a vestir ultratirats. És a dir, vestissin a l'occidental o a l'oriental, és a dir, vestissin com vestissin, no es limitaven només a vestir a la japonesa, sinó que el que feien era simplement vestir fatal expressament. És a dir, es passaven hores i hores i hores i hores currant-se looks que fossin el més, ells n'hi deien bàrbars, possible. De fet, d'aquest grup se'n deia els Bankara. I era això, era gent que es tirava hores cada dia davant del mirall intentant com desarreglar-se i trobar les coses que combinessin menys possible. A finals del segle XIX, Visca Japó. Uau. Visca Japó. I clar, això ho feien per rebel·lar-se d'alguna manera socialment contra aquesta societat que els estava obligant d'alguna manera a anar superbé i superpolits, no? Que és molt japonès, una cosa realment molt japonesa. Clar, i això és el mateix que en realitat el que feien els avis de la gent de Tokyo Revengers, no? Als anys 60. Als anys 60 recordem que comença aquesta nova moda del Tsubpari se'n diu en aquell moment, que són gent, pandilleros que es reuneixen a Amerikamura, no? I que es dediquen bàsicament a armar escàndalo, no? I clar, són uns grups de persones d'alguna manera que el que fan és reflectir la seva fascinació cap a què és la cultura americana, doncs això, vestint camises llampants, per exemple, posant-se tupers, que és moda americana entesa per un japonès, mai més ben dit, però que alhora és veritat que adopten actituds molt, molt nacionalistes japoneses. Són el Tsubpari, després hi ha la versió, evidentment, motera, que són els bozokus, tenen diverses classificacions, resumirem molt, no? Però és veritat que arriben al seu auge als anys 80, 70, 80, quan es comencen a anomenar els Yankee. Yankee és una denominació molt dels anys 80. Bàsicament el que volen els Yankee és subvertir l'ordre social estrictíssim de l'empresa, de l'institut, aquest ordre social que t'obliga a relacionar-te diferent amb els teus companys de nivell immediat o inferior, que amb els teus caps, i el que volen és d'alguna manera com expressar la seva individualitat i la seva llibertat i la seva capacitat de transgredir les normes socials. Però què passa? Hem vist Tokyo Revengers, vull dir, eso és una jerarquia i punto. Sí. Fugen d'una jerarquia per entrar-ne en una altra completament hieràtica i completament jo crec que, sobretot, la paraula és molt japonesa, molt tradicionalment japonesa. Són grups que ara es miren ara que s'ha desinflat el suflé, d'alguna manera yankee, es miren amb una certa nostàlgia, però que en aquell moment és veritat que, per exemple, es veien moltes banderes imperialistes, es feia una apologia diguem-ne, al líder i a la família i a la unitat, que era, ara sona una miqueta
Però nos entendemos, d'acord? Sí. I això és una mica com la història del que venen a ser les bandes yankee fins a l'actualitat. Els 2000, que és quan passa Tokyo Revengers, s'havien desinflat ja completament. De fet, es diu que Ken Wakui, l'autor del manga, havia format part d'una banda de yankee, que clar, i a més s'especula que fossin els Black Emperor, que van ser una de les més importants de la història del país. Bàsicament, per què s'especula això? Doncs perquè s'ha trobat una fotografia dels Black Emperor on surt una persona que és com físicament molt semblant a ell, però ell no ho ha confirmat mai. Vale. I també perquè es diuen que, de fet, la banda del germà de Mikey de Tokyo Revengers, que es diuen Black Dragon, Black Dragon, Black Emperor, vull dir, són dues paraules que, bueno, dos noms que semblen molt, no? Podrien ser molt similars. Sí. Exacte. Però ell diu, el Ken Wakui diu que quan ell va entrar a aquesta banda, que ell era molt jovenet, ell ho feia només pels looks i pel folklore, no? I per la cultura aquesta com d'anar en contra de la societat. I jo crec que a nivell de lucazos, realment, Tokyo Revengers, per exemple, és una sèrie que està... Brutal. Sí, ara totalment. en parlarem d'això. Sí. Doncs jo crec que ja t'he dejado mi rollo No, absolutament. està bé, perquè hem parlat una mica de tot aquest món yankee, no? I de com això després també ha, diguem, d'alguna manera traspassat a la tinta o a l'animació, no? Clar, hi ha una cosa que, per exemple, llegint aquest fil, no, que deies del Capitauries o amb aquests vídeos que hem estat veient per diguem, parlar una mica, no? De veure què deien, perquè realment, com esteu veient, això és una classe de Japó antic i subcultures, perquè la sèrie no ens donava tampoc, no, per més, a no ser que... tots podríem... Dona per més, però tampoc... O sigui, hagués sigut un capítol en el que hagués intentat frenar tota l'estona el seu critiqueo, llavors hem pensat, anem a parlar, de la connotació real, no?, d'aquesta sèrie, i acabem abans. Hi ha una cosa molt, molt graciosa que ens va cridar molt l'atenció quan estàvem preparant aquest capítol, que és que, clar, diguem, la manera d'expressar-se, de veure i de ser dolents, no?, d'aquestes bandes, té uns trets molt definits en els mangas i en els animes. Llavors, és molt fàcil identificar qui serà el dolent, no?, en un anime, perquè li veus aquestes cares, amb aquests ulls, no?, de dolent, amb un cabell molt definit. Normalment no són cabells molt estrafolaris, són cabells molt secs, molt, no? I resulta que hi ha una paròdia d'això en un manga, que això és real, hi ha una paròdia d'un noi que té una cara completament endimoniada, allò amb els ulls molt caiguts, absolutament pelat, no? Rotllo, no té ni un cabell, té les faccions molt marcades, que això sempre fa molt, no? Rotllo, si no tens les faccions dolces, com que automàticament ets dolent, no? Té una cara com molt diabòlica, i aquest pobre noi en realitat és un tros de pa. És un tio molt bo, però té una cara molt... Això és un manga real, però és un manga paròdia de tots aquests mangas, no?, referents a les manji, no?, a aquestes bandes que ens explicava la Mariona. Llavors, és molt graciós perquè és un manga en el que ens presenten un personatge que té una cara de dolent, d'allò que tu el veus i dius, és l'assassí d'un capítol del Conan, no? Rotllo, sí. Sempre fico, jo falca, sempre. Però després és un tio molt bo, és un trosset de pa, que el pobre, doncs clar, no té amics, no tal, perquè tothom el veu i fuig. Dius, hòstia, no? Perquè sembla un cocainòmano, no? Dius, hòstia, és que aquest noi segur que... No pot ser. Es fa inclús una llegenda al seu voltant. No, és que és molt dolent, aquest tio és molt dolent, perquè clar, mira-li la cara, és molt dolent, i al final el tio què fa? Diu, bueno, doncs ja està, doncs em convertiré a delinqüent perquè és el que mana la meva cara. És com si una persona es diu Sabater i realment és un sabater. O sigui, no m'esperava aquesta muletilla, no, uau. Però això és molt graciós, això ja, a internet hi ha molts memes d'això, en plan de, em dic enterrador i sóc enterrador realment. Hi ha molta gent que realment té, o em dic butcher i sóc realment un butcher d'una carnisseria, saps? A mi m'encanta perquè a Calella, jo vinc de Calella de la Costa, a Calella tenim una immobiliària que es diu Finques Cremades, perquè, clar, o sigui, el cognom de la família és Cremades, per tant, Finques Cremades... És molt desafortunat aquest nom. Sí, jo l'altre dia vaig anar a Valladolid i vaig trobar una clínica que es deia Clínica Angústies. Jo pensant, uau, Clínica Angústies, tio. Jo tinc un sticker a WhatsApp que és, escolta, això és boníssim, Vale, sí, que és una botiga i és una botiga de formatges. Vale. Llavors, el nom de la botiga és Què seria de mi sin ti?
és boníssim, o sigui, és un 10 de 10. Doncs una cosa així és el que passa aquest noi, no? En plan que diu, tinc cara de dolent? Doncs ja està, doncs em dedicaré a la delinqüència, perquè jo en realitat no faig mal ni a una mosca, però és que la vida m'està dictaminant, no?, que per la cara que tinc, que és pobret, quina pena en realitat. És que jo ho penso, i això és una cosa que és molt pròpia del manga i de l'anime, que és com... Clar, la poca consciència, o sí, o la consciència que tenen els autors d'alguna manera d'estar dibuixant a personatges que són en si mateixos, no?, estèticament ultraèpics, no? És com com he de fer el meu protagonista? Una persona normal? Una persona on tu et puguis com projectar i d'alguna manera que no tingui com un tret característic, doncs, no sé, bo, dolent, no?, arquetípic ja de bones a primeres des de la seva presentació? No. No sé, doncs això, Goku, per exemple, és un tio fortachón però que té un cabell de l'hòstia i tal. Vull dir, a nivell de presentació estètica... crec que ara mateix estem en un moment en què qui no és conscient que està creant un bitxo raro, creant el seu protagonista de manga anime, té un problema. Té un problema perquè, en plan, són personatges de manga i d'anime. Vull dir, si veus un personatge de JoJo's pel carrer, evidentment saps que ve d'una sèrie de manga. Efectivament. Vull dir, bueno, no el veuràs pel carrer perquè no existeixen, no? Però, uau, bueno, amazing. Fins a cert punt, perquè hi ha una altra cosa que havíem estat mirant quan tal, que és que resulta que hi ha, o sigui, una cosa molt característica d'aquests mangas en concret, no, també de pandilleros, és el fet de que els pentinats són molt estrambòtics. Sí. Que és una cosa ja molt habitual en l'anime en general, els cabells ja són estrambòtics com a tal. Però hi ha vegades que inclús es refereixen a estils reals de pentinats reals. És a dir, hi ha alguns que dius, bueno, clar, quan tu em poses no, un Goku, doncs és molt raro que algú vagi així pel carrer, no?, amb aquestes punxes així. Però vam trobar un terme, o sigui, com una nomenclatura per un tipus de cabell, que és el punch term, no? Punch perm, que és com la permanent punch, no? Perquè perm realment és de permanent. Exacte. Llavors, perquè us feu una idea, el protagonista de Slam Dunk, sí, que té com aquest tupé així, com si fos... Bueno, de fet, és que, sí... Com si JoJo's també en té algun així, no? Com si fos una llesca de pa, on tu suques el tomàquet. Un pa bimbo, com si fos un pa bimbo així posat... No. Com si fos un... Té com la cosa aquesta com de sola de sabata. Sí. Com que t'han aplastat el cap amb un... Jo què sé, amb una sabata, sí. m'ho he sentit? Sí. Sí, doncs punch perm. Doncs això resulta que és un estil que es va posar de moda, perquè ho va posar de moda un senyor als anys 90, un perruquer dels anys 90. 60, perdó. Dels anys 60 al Japó, i llavors tothom volia fer-se aquest pentinat, que era, doncs, clar, en els animes tu veus i dius, bueno, no està mal, no? En plan, a la vida real és una cosa supercrepada, no? Allò de que... Perquè és que si no ho crespes allò, no... Com s'ha de mantenir això? És a dir... Moltíssima laca. Laca. Clar, o sigui, jo entenc que això el que s'ha de fer és crepar moltíssim el cabell. Ai, és que té bé. Perquè, clar, això, o sigui, el cabell, si no... El moviment que té és... Llavors tu el que fas és amb un... Entenc, no sé, jo no sóc aquest perruquer, però amb una pinta fas així, llavors això, si jo ara m'ho fes en el meu cabell, quedaria, al lloc d'aquesta llargada, la gent que ens està escoltant no ho està veient, però jo ara tinc el cabell més llarg i ho estic intentant com simular. El cabell em quedaria una mica més amunt i com... Llavors, jo el que entenc és que aquest senyor agafaria el cabell i començaria com a fer-los en la forma que volia agafar i després molta laca. O sigui, aquests cabells tan crepats el que fas és que poses molta laca entre capa i capa perquè aguanti bé, saps? Llavors, clar, això al final del dia ha de fer un mal, tio, que no m'ho puc ni imaginar. Tot per la moda, all in. Però clar, i llavors això són patinats que es van posar de moda també una mica per tota aquesta estètica que envoltava, no?, aquestes bandes. I Tokyo Revengers en alguns personatges ho recupera. Sí, definitivament. De fet, Tokyo Revengers, si una cosa té... I em sembla que, de fet, era com el teu primer gran punt positius a favor de la sèrie eren els looks. Són els looks, sí, perquè hi ha una cosa que a mi em va agradar molt de Tokyo Revengers. És veritat que, o sigui, a mi m'agrada, no sóc la gran fan de Tokyo Revengers. Una cosa, vale, aquí, pausa. És a dir, jo m'he hagut de tragar tot Tokyo Revengers, en plan, perquè volia ser un capítol de Tokyo Revengers i ara no ets la gran fan de Tokyo Revengers. No, perquè a veure, tampoc puc ser la gran fan de tot, o sigui, no, evidentment. Però, o sigui, és una sèrie que em va agradar, que em va entretenir, que tinc moltes ganes de seguir-la, que tinc els mangas que han anat sortint, en català, per cert, els podeu trobar a Bacus, podeu comprar amb el Bo Cultural, però és que ara hi he caigut, en plan, els tinc tots perquè estan en català, coi, és que és superguai tenir-los en català. Vale. I llavors, o sigui, una cosa que a mi m'agrada molt de Tòquio, que
ja et dic, o sigui, bueno, hi ha històries que m'han entretingut més o que m'han enganxat més des del primer moment de dir estic superinvested, no?, en tot el que passa. Tòquio no ha sigut el cas, és una cosa que jo anava veient, vinga, anava fent, i al final vaig dir, bueno, clar, és un moment, estic enganxada, no?, això. Home, jo aquí t'he de dir una cosa, puc dir una cosa? Sí. És veritat. Aquí, pausa, moment dramàtic, Pausa. miro totes les càmeres, és veritat, jo em vaig enganxar Moltíssim. a aquesta sèrie de merda. Sí, sí. Vull dir... Però és que jo crec que és el que ha passat, que amb o sigui, Tokyo Revengers hi haurà gent que genuïnament li haurà agradat i li haurà agradat moltíssim, però enganxa molt. T'agradi més o menys, o et sembli més bona o més dolenta, enganxa molt. O sigui, literalment té una temporada sencera dedicada a crear tots els punts de gir i tots els nusos dramàtics. D'això se'n diu, no? Quan una acció rellança, diguem, de l'acció a una altra direcció, se'n diu un nus dramàtic. Té tots els nusos dramàtics, diguem-ne, estructurats perquè tu constantment, d'alguna manera, estiguis esperant que passi alguna cosa més, perquè més la sèrie va lenta de nassos, però alhora sempre, o sigui, no puguis saltar-te un capítol sense que hagi passat una cosa important. I això és horrorós, perquè és literalment com això, la dosi de la droga constant. Sí. Per tant, està mal feta, però enganxa... Clar, enganxa moltíssim. I una cosa que crec que és molt destacable de la sèrie són precisament els looks dels personatges que ens presenta. Clar. Et diria només els protagonistes, però és que seria mentida, perquè realment tots els looks de tots els personatges, inclús els secundaris, són molt xulos. Per començar, els uniformes, perquè surten diferents bandes, no? Llavors, cada banda, que si els Valhalla, que si els Manji, que si els no sé què, tots tenen el seu propi uniforme. Sí. Evidentment, a mi m'agrada molt el dels Manji, perquè tenen com, no, aquest toc negre amb els ribetitos, bueno, amb les inscripcions així, les inscripcions en daurat, o bueno, en groc, no? Però daurat. Seria daurat, evidentment. M'agrada molt aquesta part uniformada, que això és molt japonès també, no? De tots amb els uniformes escolars, no? Doncs tots amb els uniformes de la banda. M'agrada molt, crec que és una cosa que dona molt de joc, que identifiques molt ràpid tenint en compte que són de 7.000 bandes diferents i que arriba un moment que dius quanta penya hi ha en aquest plano, no? En plan de no puc assumir tants noms, està molt bé. I després m'agraden molt també els looks dels personatges, perquè hi ha looks molt irreals, però hi ha looks molt reals també, perquè vull dir, el look del Mikey és un cabell completament normal, és a dir, és que, en plan... és un cabell que podria assumir qualsevol persona rossa, o saps? Clar, Mikey, per cert, surfero, Si no fos adolescent, diria que està molt bo. Mikey és molt cookie, a mi el Mikey m'agrada molt. El Mikey potser del futur, no? Perquè, clar, Tokyo Revengers, la grandíssima majoria de la sèrie se situen al passat, que els personatges tenen uns 16 anys. Bueno, clar, llavors podem dir que està molt bo en el futur. Clar, quan estem en el futur, que és quan comença la sèrie, abans que el Takemichi faci el primer, viatge al passat, tenen 26, 27 aproximadament, 30 alguns inclús, perquè alguns són més grans. Vull dir que, bueno, no està tan malament. Hem vist coses pitjors. Hem vist coses bastant pitjors, realment. Hem vist poques coses pitjors, per més que res, perquè aquests xavals de 12 anys sembla que tinguin... o sigui, o fan coses de persones de 20... Bueno, no sé si, diguem-ne, el crim té una edat. Bueno, també a veure, és el que hi ha. Mira, jo t'anava a dir un punt a favor meu. Jo crec que la sèrie, si una cosa bona té, és el doblatge. Per què? Doncs perquè està animada molt regular, molt regular, però té un doblatge que arriba allà on l'animació no pot arribar. Sí, exacte. Completament d'acord. I odio els gemidos de la Hina i odio absolutament els brams del Takemichi. Bueno, és que el Takemichi, i això jo t'ho deia perquè quan estava començant la Mariana deia, hi ha algú que no sé què, dic, no, ja jo sé el que no és que el Takemichi és el típic ploramiques, que ja hem tingut algun capítol aquí al Sopa de Miso en el que hem parlat dels nens ploramiques que no ens agraden, i el Takemichi és un nen ploramiques. Totalment. O sigui, és un nen ploramiques que intenta no ser-ho, però que ho és, en definitiva. La cosa amb el personatge del Takemichi és que no pots dissenyar un protagonista perquè l'únic que faci a la sèrie és dir ja vaig, sugué, i d'alguna manera digui, sí, jo ho he d'intentar, ho intenti, i al final acabi solucionant el dia el Deus Ex Machina de torn. Però esto, si quieres, lo hablamos después. Però jo crec que, almenys, per exemple, l'actor de doblatge que fa de Draken, l'actor de doblatge, fins i tot el que fa de Mikey, crec que tenen com prou soltura i li donen prou cos a les veus que interpreten perquè se sostinguin personatges que són realment, no sé,
humans, et diria. Sí, I això és una cosa que habitualment no comento, però que en aquesta sèrie jo l'estava veient i estava pensant, buah, és que, vull dir, fan tota la feina, Així de clar, tota la feina que no fa l'animació. Sí, sí. Així que el meu punt a favor jo crec que és aquest. Està molt bé. Jo, si vols, te'n dono un en contra, però amb matisos. Perquè a mi una cosa que em funciona si és de tant en tant són els viatges en el temps. És a dir, m'agraden, hem vist coses, no? En plan, la xica que saltava atrás del tiempo. Vale, molt bé. Hi ha exemples molt guais. En excés, a mi em cansa. Vale. Saps? Llavors, el problema del Takemichi és que ell en 20 capítols fa com 3 o 4 salts en el temps. No, més. O més. Vull dir, llavors, clar, a mi això em cansa una mica, també perquè no em costa seguir la història, però sí que és com de, un altre canvi de look, tio, ara torna't a adaptar a quin cabell porta cadascun, tal, no sé què. L'únic que no canvia és el Draken, saps? És com, gràcies a Déu, és el personatge amb més consistència de la sèrie. Després quan... no sé si spoilers estan a l'out aquí, no. Però en el futur Draken té el cabell rapat. Sí, però és una cosa molt mínima. Però és veritat que a mi els viatges en el temps... O sigui, els flashbacks no m'importen en absolut. De fet, el flashback que tenen amb el Vagi de petits i tots, quan era... M'encanta, en plan, és un dels meus capítols preferits perquè m'agraden molt els flashbacks i m'agrada veure'ls de petits, en plan, és una cosa que a mi sempre m'ha agradat molt de l'anime, de veure els personatges que estàs acostumada a veure en gran, diguem, veure'ls en petits, en chibi, m'agrada molt, és una cosa que em posa molt tendre. Quan encara no són extravagants, no? Exacte. Perquè sempre això és arquetip, tendència de l'anime és quan els personatges són petits encara no són raros. Clar, i a més, el flashback del Keisuke, del Vagi, està en un context molt concret per fer-te, no? Per donar-te allà l'espineta i tal. Llavors, a mi és un capítol que m'agrada molt, però a mi els flashbacks no m'importen perquè sé que és per contextualitzar. Els salts en el temps, en excés, a mi em cansen. Llavors, per mi el problema de Tòquio és que en té molts, que és la gràcia de la sèrie, però per mi, al final, se m'acaba fent una mica pesat, perquè dius, prou ja, sisplau. O sigui, no. Però després és que hi ha una cosa i és que simplifiquen molt el que és l'efecte papallona i l'efecte papallona realment hauria de ser molt més desestabilitzant. Exacte, estem parlant d'una persona que no només afecta la vida d'una persona, que això és el que... És a dir, a la sèrie tenen molt clar que si s'aconsegueix determinat objectiu, per exemple, si s'aconsegueix que no mori cert personatge, el futur canviarà, però és un després, bueno, pues que qui t'ho diu això, que canviarà així, clar, no això? I que a més, en plan, el futur... o sigui, el problema que jo sempre he tingut amb els viatges en el temps, en les pel·lícules i en les sèries, és que precisament crec que ens han ensenyat que té moltíssimes implicacions. Claro. Això de viatjar en el temps, que, diguem, té moltíssimes implicacions a nivell ficció, no? Perquè, com sabem, de moment això no passa en la vida real. Però sí que és veritat que crec que aquí a Tokyo Revengers s'ho prenen molt a la valenta. De dir, pues canviem i ja està. No s'ha mort la Hina? De puta mare. Bueno, però és que després torna i la maten en quan arriba. És que és com de... Però si és que... Bueno, jo aquí estalviem els spoilers. No, però vull dir que són coses de dir, com que ella ja estava morta, doncs clar, ho intenta 2 o 3 cops i de moment no li ha funcionat. Vull dir que no és... us he rebentat la sèrie, però és que no... O sigui, no, de moment no ha funcionat i ell, venga, i segueix, i venga, ara no, ara he d'anar a tal dia, no sé què. A mi, al final, és una cosa que m'acaba com se'm fa una mica com pesadeta. De dir, no, perquè no pots tenir tants canvis. Crec que el problema en general de Tokyo Revengers és justament l'esperit aquest pesadet. Perquè jo, de fet, el que anava a dir de punt negatiu per mi, a part de, evidentment, un guió que se sosté només en un protagonista que no fa absolutament res més que reaccionar davant de la realitat que té davant dels seus ulls i, per tant, no mou l'acció de cap manera, i de deus ex màquines per tot arreu. És a dir, cada vegada que hi ha un combat, espera't perquè al cap de 5 minuts sonarà el motor d'una moto que ve a salvar el dia. Sí. Després hi ha personatges que apareixen, desapareixen, rotllo... Bueno, mal. Sí. Per mi el gran problema de la sèrie és el ritme. O sigui, no és normal que jo amb un anime em pugui saltar com a mínim 6 minuts d'acció per capítol, que són els 3 primers minuts, que és feeling del capítol anterior, on de vegades passen coses de vegades, no? De forma que tampoc és com una estratègia per enganxar-te, que dius, bueno, t'ho perdonaria perquè és telelineal, el que sigui. No. És que ni tan sols és simplement que omplen a base de coses que ja han passat resumint, que diu semblant com un... Bueno, però això amb One Piece també passa, és que jo estic veient One Piece ara i jo de One Piece veig 15 minuts de capítol. Bueno, però tu saps el que és el One Piece?
One Piece és un moviment que de fet, és un grup de gent que existeix arreu del món, una comunitat online que es dediquen a agafar els capítols de l'anime que es pugen de One Piece i a retallar-ne tots els fragments que no apareixen al manga perquè siguin com el més fidels possibles al ritme de la història d'Oda. Ah, però bueno, això és el que... Vull dir, jo estic veient One Piece amb una llista davant de quins són els capítols palla i aquells no els veig. Però fins i tot dins els capítols. És a dir, tots aquests flashbacks... Currasso, no? Sí, clar, la cosa és semblant. És una comunitat molt gran, a més, és una comunitat molt tancada, molt canònica, té la seva part negativa també, perquè és com la gent... Saps els fans de Star Wars que només acceptaven un canon i que es van... Sí. Doncs, però és veritat que el que fan és retallar tots aquests moments en plan, i recordem que va passar 3 capítols abans, una altra vegada, per si la saga de la basta, perquè no sé què, i dius, bueno, ja ho sé, vull dir, porto 15 capítols seguits en una mateixa tarda. Clar, no m'ho recordis. però això està fet per gent com tu, bàsicament, per gent que veu que la ho estem sèrie veient i que no necessita que li recordin res, no? Per tant, jo crec Super 3, apunta, no ens posis tots els... Ara que la reemet, sisplau, no ens ho posis tot. Tingueu en compte el One Pace. One Pace com One Pace. Sí, un camí. Un camí, un ritme. Sí, un ritme. I per tant, jo crec que aquesta sèrie, un One Piece, li aniria de conya, perquè és com un xatxo, vull dir, no pot ser... Sí, però clar, com que només hi ha 20 capítols de moment, o bueno, 30... Sí, entre primera i segona. Per tant, jo crec que això és la meva recomanació, senyors de la sèrie, ara no tinc davant qui la dirigeix, ho posarem aquí a baix. Si us plau. Garbo. Molt bé, doncs escolta, estem acabant ja aquest primer capítol. Ens hem allargat tu i jo. Ens hem allargat moltíssim. Vull dir que ja està. Albert, està tot bé, sí? Està tot bé. Bueno, doncs, Mariona, crec que hem fet un bon repasset de Tokyo Revengers. Jo diria repassot, Jo crec que ha anat millor del que esperava, perquè jo venia aquí amb les expectatives, sabent com ets, vindrà a degüello, vindrà aquí a matar-me amb Tokyo Revengers. Però no soc mala gent, és simplement que m'has fet veure un anime molt dolent. Veus? Però jo pensava que seria... I en canvi trobo que al final hem fet una cosa prou interessant que la gent pot veure com coses més enllà només perquè ens podríem haver passat 30 minuts parlant de que guapos en vagi, que xulo és el Draken, no? I no... Bueno, jo et diria, jo crec que la paraula que resumeix el capítol d'avui és lucazos. Clar. Lucazos. Sí. Però que està bé haver centrat això realment en què això no és que s'ho hagin inventat de zero, és que això existeix en la vida real i, per tant, una cosa molt a favor de Tokyo Revengers és que té coses com molt reals del Japó de fa uns anys, inclús jo suposo que ara segueix continuant, no potser en el nivell d'abans, però... Si us interessa el tema, us remetem als vídeos de Nekoshita Blog sobre les bandes de Yankee, ho podreu trobar fàcilment al seu YouTube i també al fil del Capità Urias, que a mi m'ha servit moltíssim per documentar-me. Allà també teniu més recomanacions de manga i d'anime per seguir explorant aquest món de les bandes callejeres de Tòquio. Sí. Com és callejero en català? Carrereres. De carrer, no? Bandes de carrer. Puc dir carrereres? És que, Pompeu Fabra està plorant, però no passa res. Sí, tot bé. Som-hi. Doncs això, que ens veurem, tenim més capítols per endavant, aquesta temporada tot just comença. Ja sabeu que podeu utilitzar el Bo Cultural per anar a comprar tots els mangas que tenim recomanats, que us hem recomanat uns quants. N'hem recomanat uns quants. Sí, entre les dues. Llavors, podeu anar allà a Bacus podeu gastar el Bo Cultural o podeu anar amb els vostres diners que no cal que sigui només el Bo Cultural. Però és veritat que el del Bo Cultural, si teniu 18 anys, ja m'hagués agradat a mi, però és que jo li trec uns quants anys al Bo Cultural. No passa res. Crec que acabem de perdre com tota la retenció d'audiència que puguem tenir amb la nostra abuela cebolleteria. Perquè han anat directament a fer-se el Bo Cultural per gastar-se'l. Vull dir que si és per això, adeu audiència. El bon camí. Doncs això, ens veurem en el següent capítol. Recordeu que ens podeu seguir a Twitter, a TikTok, que aquest capítol quedarà penjat a Spotify en vídeo i que, a més, ara també els podreu trobar en un canal de YouTube exclusiu del Sopa de Miso perquè veieu tots els capítols que tenim penjats fins ara. I res. I ja està, i que si voleu seguir les xarxes de Civilizados, que són la gent que està darrere de tota aquesta mandanga que fem des de fa 3 temporades, doncs sou benvinguts i benvingudis a fer-ho. Una cosa, mandanga de manga és manganga? Manganga, aquesta manganga que fem cada setmana o que intentem fer cada setmana. Quina meravella. Estigueu atents perquè us anunciarem nous directes, que vam començar la temporada fent un directe amb la Laia López, que va ser molt xulo, i en farem més, no podem dir res encara, però en farem més, o sigui que ens veiem properament. Ens escoltem, ens veiem properament. Adeu. Adeu.